Un cop certificada la millor temporada de la seva història, el club tenis taula Olot amb Erlanders ja coneix els rivals que tindrà la divisió d'honor. D'entrada amb molta il·lusió, però també amb molt de respecte, la veritat. És una categoria nova per nosaltres, on sabem que ens trobarem tots els rivals seran exageradament complicats i que llavors dependrà doncs, de multitud de coses que puguem anar tirant endavant. Nosaltres l'objectiu primari és mantenir la categoria. Estarà el grup 2 amb la companyia de 5 equips catalans, el Badalona, el Calella, el Mataró, el Ripollet i el Borges. Al grup s'hi poden trobar dos equips de la Comunitat Valenciana, el Zira i Alacant, i 4 d'Andalusia, Isfalís de Sevilla, Mijas de Màlaga, Huétor Vega i la Zubia de Granada. El grup 1 compta amb equips que impliquen desplaçaments més llunyans, a la Comunitat de Madrid, Galícia, Balears, País Basc i Cantàbria. Era una miqueta més complicat en quant a gestionar els desplaçaments aquí. Tenim 4 equips d'Andalusia, la qual cosa possiblement ens permetrà fer 2 desplaçaments dobles i un desplaçament a la Comunitat Valenciana amb un desplaçament doble, aparentment. L'altre són equips a Catalunya, doncs, per tant hem de considerar que hem caigut en un bon grup a nivell de desplaçaments. Pel que fa a l'equip del CTT Olot que jugarà a Primera Nacional, només tindrà un desplaçament fora de terres catalanes. Serà a Menorca contra el club de tenis taula Sant Lluís. El grup 3 de la Primera Nacional enfrontarà els olotins amb 3 equips de la demarcació de Girona, el Tramuntana, el Vilabrareix i l'Escala, i 6 clubs de la província de Barcelona per completar un grup d'11 equips. El que passa és que aquest equip comptarà amb que l'Òscar Gallego majoritàriament jugarà a Primera Nacional. Això ens dona una certa tranquil·litat per complir l'objectiu que serà també mantenir-nos en la Primera Nacional. El CTT Olot està a punt de lligar el fitxatge d'un jugador hindú, amb l'objectiu d'ajudar a mantenir la divisió d'honor. El club espera presentar-lo entre finals d'agost i principis de setembre.